Què tal, Manel? Hola, guapo. Ui, se sent perfecte. Sí o què? Sí, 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 sí. M'he posat els cascos, però no sabia si funcionarien i es Sí, veu que millor, sí, que van bé. millor, millor. La gent ja ens anirà dient si se sent bé o no, però jo et sento molt bé. D'entrada, Home, un plaer veure't, que feia temps i- que no ens veiem. igualment, igualment. I bé, ens disposem a parlar una miqueta de Sí, les obres i els miracles d'en Manel Delgado en a- aquestes noves sessions. ara Estàs com en pausa, en la imatge, però bé, si et sentim no passa res. no, però jo fa un moment et veia i ara no et veig. Veig una No em veus? pantalla negra, veig el negre que diu RMSA quiere que participes en este vídeo en directo. Llavors, li has de donar a transmitir, no? Suposo. Sí, sí, sí. Li estic donant, a veure, directo. Espera. Veig que hi ha 9 connectats, Sí, els anem saludant. els anem saludant, però jo no els veig, eh? No, no veig a ningú, lo No, siento, no veo a no, nadie. No sé. no només m'has de veure a mi, eh? Ah, Espera, vale, vale. a Pues, veure... En principi estàs connectat perquè, és clar, ens estem escoltant. El que passa que eh, no se't veu. En tot cas, si vols, sí. et penjo i et torno... llegit, però m'agradaria rescatar tres frases. Avui et posarem compromisos, Manel? M'agradaria recuperar tres frases d'aquest llibre perquè em diguis què és el pajarito. Perquè, esclar, el pajarito diu pensar sobre los casi 30 años de fútbol es escuchar al pajarito. Clara referència a Manel Delgado. Dos, però després diu el pajarito dicta i jo escribo. Per tant, sembla que hi hagi algú que dicti en Manel, no? Y la tercera, que es la que m'agrada més. El fútbol te puede poner a escribir pajaritos. A nada que te descuides. És a dir, que fins i tot et fas un autopal, no? És a dir, ojo, que igual... Sí, sí, Què, així és. què és, per tant, el pajarito, que està aquí, que per fi la tapa queda molt bé, Sí, amb al pajarito com costat. a... Què és, per tant, al final el pajarito, Manel? Perquè tinc aquestes tres frases rescatades dels capítols que vas incorporant, Sí. un té dubtes. No, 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 vaja, jo no esperava generar dubtes en aquest sentit. Senzillament a mi el futbol m'ha donat pues, tot el que sóc. No? Jo no em puc explicar sense futbol i d'alguna manera també m'ha acompanyat en la solitud quan no he pogut entrenar i això, per qui ho passa, és un tràngol dur.
perquè d'alguna manera volem estar a prop del verd, volem estar a prop dels vestidors, de l'ambient de futbol, i quan no és així, doncs, d'alguna manera et sents incomplet, no? I en el període aquest que no he entrenat, que no he estat en el dia a dia de l'entrenament, doncs vaig tenir l'ocurrència d'anar escrivint, d'anar pensant, d'anar sintetitzant pensaments en la forma d'un pajarito que em parlava. I una mica el joc és aquest, no? Que ell em parla, jo prenc nota i després comento quant a l'estructura del llibre, però els que saben i van seguir el procés des del principi saben que eren frases que sortien i que eren pensaments, eren idees en relació a la feina de l'entrenador, que no és una feina fàcil. No sé si el pajarito és una alliberació d'en Manel Delgado, és a dir, aboco aquí perquè, com bé dius, ara no puc estar a la gespa en el verd, lo lanzo, perquè el pajarito fa molts pals, s'ha de dir. Sí, mira, l'últim Cervantes de literatura és un català, a més és un poeta, el Joan Montaner, que diu que una llibreria és la llibertat, no? I una llibreria és la llibertat perquè dins hi ha llibres que s'han escrit en llibertat, afortunadament. I quan tu estàs escrivint un llibre i estàs davant d'un ordinador, estàs davant d'un full en blanc, doncs tens la llibertat d'escriure el que vulguis. I d'alguna manera sí que ha sigut una alliberació i d'alguna manera també ha sigut un exercici de reflexió interior i en relació a la nostra feina, que com et deia abans és peculiar perquè qualsevol feina té d'entrada el respecte de l'especialització. En canvi, l'entrenador és les circumstàncies que tothom sap de futbol i tothom qüestiona l'opinió de l'entrenador. Tot el que dius és veritat? Tot el que dic al llibre, dius? Sí. Jo penso que sí. O sigui, evidentment, una d'anar en compte de no trepitjar algunes línies vermelles, perquè, en definitiva, de la mateixa manera que vols respectar, que sigui respectat, has de respectar, però és veritat que hi ha pals per diversos col·lectius, no? Entre ells el teu, que formen part de l'ecosistema de l'entrenador i que no sempre és fàcil la relació amb ells quan estàs en un nivell competitiu, no? En l'àmbit del futbol formatiu, l'ecosistema està més circunscrits als pares, al club, al coordinador, però en el món de la competició hi ha la figura dels periodistes i no sempre és fàcil la relació amb vosaltres. Quan llegia el llibre, t'ho vaig dir l'altre dia, vaig anar apuntant, clar, no es veurà perquè vaig anar fent vermells. Sí. Vaig anar posant vermells i pòsits per rebatre i perquè em comentis aquell llibre, no? Hi ha una frase que m'agrada molt, una que crec que engloba tot, que diu «Nadie tiene el monopolio de la verdad». Això és veritat. I en futbol encara és més veritat. I ni tan sols els entrenadors, evidentment, passarien per ser els especialistes, però de futbol sabem tots, no sabem cap de nosaltres. És un món que es mou entre diferents activitats humanes, no? No deixa de ser un art, no deixa de ser una religió, perquè moltes vegades fem les coses per creences, però no tenim l'evidència científica. No deixa de ser un negoci, però no és del tot un negoci, és alguna cosa més, és quelcom més, que és un sentiment. Estem en un àmbit que ens ho fa complicat. Llavors, no hi ha ningú que es pugui fer l'amo de cap veritat, perquè el futbol de seguida et col·loca en evidència, no? Qualsevol veritat absoluta demà deixa de ser-ho. El que sí que després d'aquesta frase n'hi ha una... Clar, no direm totes les frases perquè si no la gent no se'l llegirà, no? N'hi ha moltes, Exacte, quan comença que nadie tiene el monopolio de la verdad, sí que és cert que després en Manel parla que en el futbol es poden parlar de mèrits, però allò que compta no són els gols, al final. Sí. Qui et dona la raó al final és el gol. Sí. Saps què passa? Que un dels condicionants més importants que té el futbol i també un dels èxits més importants que té el futbol en tant que esport col·lectiu és justament el reglament. El reglament que inclou quan és gol i quan no és gol. I perquè és un esport de resultat curt. Un partit o un equip pot tenir un protagonisme absolut en quant
a les ocasions de gol, en quant a la possessió de la pilota, en quant a la combinació, en quant a l'arribada a l'àrea contrària, però si no hi ha l'encert del gol, a l'altre equip, amb una jugada aïllada, pot guanyar. I això és estrany que passi amb altres esports. També hi ha altres esports que pot passar, però la possibilitat és molt més reduïda. En canvi, en el futbol passa, i passa amb molta freqüència. Llavors, aquí el que compta és el que la fica dintre, perquè contem gols. El dia que contem passades, o el dia que contem espectacle, o el dia que contem ais o uis, llavors comptarem una altra cosa, però a dia d'avui contem gols i hi ha una classificació de punts que van en funció dels gols que ha fet l'equip, no? I després parles molt que per aconseguir gols el talent, no? I ets molt dur de vegades a l'hora de dir que cadascú ha de saber el talent que té. Cada vegada és igual, sobretot els pares, i ja en parlarem dels pares, no sabem el talent que hi ha en aquells jugadors, no? El talent al final es té o no es té, o el talent es pot entrenar? El talent què és, no, al final? És una capacitat, la podem definir com la capacitat de fer alguna cosa d'una manera eficient i d'una manera que sigui desequilibrant pel rival, no? I això podem considerar els jugadors que tenen talent, els que tenen la capacitat de fer aquest desequilibri. Però també hi ha un talent físic, evident, o també hi ha un talent competitiu, o hi ha un talent de caràcter. Hi ha líders en els equips que són líders positius, que són jugadors de referència, que no destaquen pel seu talent en la relació amb la pilota, però destaquen en la seva relació amb l'equip i amb l'entorn de l'equip, no? Per exemple, Carles Pujol era el talent en quant a aquest lideratge, en aquests valors, no? I això és el que d'alguna manera defineix el talent, aquesta capacitat d'anar una mica més enllà del que van els altres. Però si som conscients, la capacitat que tenen els equips de tenir, de comprar talent, després definirà la seva posició en quant a què lluitaran, per què lluitaran, per guanyar o per ser campions de Lliga o per no descendre, no? És el que anava a dir ara, no? El talent té o va al costat d'un pressupost. Efectivament, els diners no ho són tot. En el món sempre es diu que la felicitat no dona els diners, no la dona els diners, però els diners ajuden a comprar talent i el talent guanya partits i els partits guanyen títols. Hi ha una relació directa, no? I això sempre serà així. Normalment és així i sempre hi ha l'excepció que confirma la regla. Per exemple, la Premier i el Leicester City, que va ser campió d'una Premier League amb equips molt poderosos econòmicament i ells estaven sembla que era el tercer pressupost per sota i en canvi van ser campions. Sempre es pot donar una excepció. El Getafe aquesta temporada, sempre hi ha aquell equip que entra en una dinàmica positiva, però normalment Barça, Madrid, Atleti de Madrid, i et faig la correlació, normalment acaben estant als puestos de dalt, no? I si no és així és perquè hi ha hagut algun daltabaix. Anirem intercalant també preguntes que ens fa la gent, perquè en Jordi Grevé ens diu que hi ha una frase que diu «L'alegría la da estar en el campo». És ben cert, tener a 22 jugadores felices és impossible. Ens diu el Jordi, no penses que quan tornem de tot el que ens està passant la gent ja serà feliç, no?, pel fet de poder trepitjar la gespa i serà més fàcil, no? Bueno, però ens durarà poc. Ens durarà poc. Això, mira, l'altre dia ho comentàvem amb algú, amb una amiga o amb un amic que li deia és com quan vas a l'enterro d'una persona que mor jove, no? Que sortim tots de l'enterro amb un propòsit de vida diferent. Correcte. I dura el que dura, que és molt poc. Després la rutina i el dia a dia s'acaba imposant. Però és veritat que mantenir, gestionar 22 jugadors, 22 jugadores contents i motivats i engrescats per l'objectiu comú és una feina molt complicada i és una de les feines més importants que ha de tenir l'entrenador. D'aquests 22 jugadors m'agrada molt perquè en destaques un o destaques una posició que consideres que és clau, no? La de porter. Reconeixes que el porter viu en el seu món, no? Però que tenir un bon porter és clau en un equip. Sí, el porter és l'únic especialista, també ens ho ha regalat el reglament. Al principi del futbol el seu àrea d'influència era fins al mig del camp i després això es va anar acotant i el van incloure en una àrea molt més concreta, que és l'àrea de meta, però no deixa de ser el gran especialista del joc i el que tots els equips han de mirar com a un objectiu tenir un bon porter
perquè és el que dona al final de temporada, dona molts punts. El llibre té moltes branques, per tant, jo animo que el llegiu, perquè si ara el anem explicant tot, desvetllarem totes les incògnites. Reparteix a tort i dret. Hi ha una altra part que parles, evidentment, de l'entorn d'un club, en aquest cas les juntes directives, i hi ha una frase que a mi m'ha fet molta gràcia quan dius ¿por qué no pensáis que es raro, més o menys, aquellos presidentes que duran tantes dècades, no? Aquests clubs que dius tal club i dius tal president, no? Perquè sempre ha tingut el mateix president, no? I poses una mica en dubte aquesta longevitat, no? Dels presidents o de certs càrrecs, no? És perillós estar molts anys sent president d'una entitat? Jo no sé si és perillós, és inquietant. És inquietant en el sentit de dir, bueno, a veure, quan una persona està durant molts i molts i molts anys al capdavant d'un projecte, el que sigui, ara parlem de futbol i d'un club de futbol, doncs, vulgui que no, implica també que aquell president està en la seva àrea de confort, no? I poder el que necessita un club esportiu, de futbol o de qualsevol altre esport, una col·lectivitat en general, sigui del tipus que sigui, és justament que hi hagi una renovació d'idees, que hi hagi una empenta personal del cap visible, que això en el futbol, en alguns clubs de futbol, és sospitosament invariable. No? I dir, bueno, però si només els hi donen disgustos i només que són discussions i es queixen de que no hi ha diners, de que no hi ha, que ningú els recolza, de que l'Ajuntament no els ajuda, de que els pares no contribueixen, que els jugadors cada vegada no sé què, els entrenadors no sé quants, perquè continuen, si no els obliga ningú. I a mi aquesta figura del president, anem a dir, signat in eternum, em posa a la defensiva. A mi em posa a la defensiva, em crea dubtes. I ho dic sincerament. També és veritat que a mi aquest llibre m'ha servit també com una mena de catarsi en el sentit que jo ja no tinc por que no em truquin, perquè durant 5 anys no m'ha trucat ningú. Llavors, ara no crec que s'atreveixin a trucar-me després del que dic d'ells, no? També s'ha de dir que abans de fer aquest comentari elogies que, evidentment, tots els presidents del futbol català territorial ho fan per altruisme, no? Gairebé tots. Hi haurà alguna excepció i que també ho poses això abans de fer aquesta crítica. Ens arriben moltes preguntes. Una de l'Adriana Arroyo que em fa molta gràcia, que diu a on hi ha més pressió a l'hora de gestionar? Si en un club potent i amb una premsa que està a sobre, amb un club d'elit, o en un club de futbol base on tens 22 pares de cada un dels nens apretant a la graderia. Què és més difícil de gestionar? Mira, aquest dilluns justament em van convidar al Portugalete Club, que és un club del costat de Bilbao, de Portugalete, amb Ezequiel Loza, que és el seu entrenador, el primer entrenador. Vam fer una mena de xarra per tots els entrenadors del futbol base. I el coordinador, que és l'Aitor Laurregui, comentàvem, no? I els deia, és més difícil ser l'entrenador del cadet B, del Portugalete, que del primer equip, perquè el del primer equip té molt clar i molt diàfana l'objectiu, que és guanyar. Si guanya, té raó. Si guanya, ja poden dir el que vulgui, que ha guanyat. Si guanya i va líder, que és el cas, i juga al play-off i puja, ja està. Ell té molt clara, molt identificada quina és la seva responsabilitat i, per tant, la seva feina. El del cadet B ha de formar, ha d'ensenyar, que no és el mateix, ha de ser entrenador, ha de ser psicòleg, ha de ser a vegades amic, ha de ser a vegades confident, ha de ser a vegades un topall contra el que els pares s'estavellin, ha de ser a vegades algú que sigui perceptiu del que diuen els pares. És a dir, ha de ser molt més complet i no ha de ser només un entrenador de futbol. Llavors, si hem de mesurar, i si és aquesta la mesura, evidentment, per mi, la formació de la base és molt més complicada que la competició. En aquest sentit, en el llibre apostes molt per tècnics formatius preparats, que molt possiblement, no sé si tots els tècnics que estan en el futbol base estan suficientment preparats per, com bé comentaves ara, poder gestionar tot això, no? Que de vegades, i poso un exemple ràpid, posem el jugador del cadet A a dirigir l'Alaví, i que potser hauríem de fer un esforç per posar els millors tècnics en la formació. Però no és fàcil.
No, al contrari, es fa justament al contrari, la inversa, no? Jo amb una formació que vaig fer a Madrid fa uns anys, vaig conèixer a Morortu, que era el director de l'Ezama, de l'Atleti de Bilbao, una persona extraordinària, y él va a hacer una ponencia y yo le vais a preguntar, ¿no te parece que deberíamos tener mejores entrenadores en la base? Porque en definitiva es el futuro. Y de Manel, tienes toda la razón. El problema es que no tenemos dinero para pagarle a esos entrenadores. I per aquí comencen els problemes. No? Aquí es tracta de que un club de primera catalana, per posar un cas de casa nostra, que tingui un primer equip on els jugadors cobrin 200 euros i l'entrenador cobri 350 euros, aquells diners han de sortir del futbol base. Manera de que surtin del futbol base, pagar-li a l'entrenador al cadet B 50 euros, 80 euros. I aquesta és el gran drama, perquè aquest nano no està preparat per entrenar un cadet B. No està preparat. Per molt que vulgui, no està preparat. Necessites algú allà que tingui coneixement, que tingui formació, que tingui vocació, que tingui tot el que ha de tenir, perquè el que està fent és molt més important del que volem que faci, que és cobrir l'expedient, que no hi hagi masses protestes, que vagi als partits, que faci els entrenaments, encara que plogui, i ja està. I d'això li paguem 60, 70, 80, 100 euros. Aquesta és una mala fórmula. M'agrada molt quan parles dels entrenadors, dius que teniu una entrada VIP, perquè sou els únics que podeu veure el partit des d'una posició privilegiada, que això té un preu, evidentment, que sou com directors d'orquestres filharmòniques, perquè, clar, teniu especialistes i els heu d'anar bellugant a tots. I, a més, dues coses més que em sobten, que com a col·lectiu no sou un bon col·lectiu i que, evidentment, la branca sempre es trenca per l'entrenador. És a dir, quan un equip no rutlla, a quien echan és l'entrenador. Una mica el compendi de la figura de l'entrenador. Sí, nosaltres som un col·lectiu, dintre dels col·lectius que estan en l'ecosistema futbol, som un col·lectiu molt poc unit, la veritat, amb una ètica professional més que discutible. La millor senyal que un equip va malament és comptar el número d'entrenadors que hi ha a les grades el diumenge, d'això ho sabem tots, i desgraciadament serà així fins que no hi hagi un pensament d'entendre que nosaltres no deixem ser la part que es trenca més fàcil, no? I això ho sabem per experiència, perquè cada vegada que un equip va malament, el primer que van fora és l'entrenador, que normalment, estadísticament, a més, perquè hi ha estadístiques al respecte i estudis molt profuns al respecte, normalment serveix com a solució immediata, però a mig termini la dinàmica de l'equip acaba sent la mateixa. I així està muntat, no? És més fàcil fer-lo fora i sobretot és molt més fàcil quan no té cap dret, que és el cas dels entrenadors modestos. Aquí pots fer fora un entrenador a primera catalana i no passa res. Per què? Perquè no té un contracte legal. I per què no té un contracte legal? Perquè per molt que digui la federació o per molt que ho digui qui sigui, no existeix. I com que no existeix, doncs no hi ha drets de reclamar res. Senzillament et deixen de pagar el mes següent i acabat. També es deixa entendre en el llibre, amant, evidentment, del bon futbol, diguéssim, de l'escola Guardiola, però no són comparables els futbols. I això m'agrada molt, no? Quan dius que no són comparables, és a dir, no vulguis jugar com el Guardiola si el teu equip està a quarta catalana i, malauradament, tens 11 jugadors que tenen molt caràcter però no tenen toc per jugar a la pilota, no? Tu creus que al final aquest futbol que va instaurar... Hi ha més gent, però ho simbolitzem amb el Guardiola. Al final ha passat factura a la resta del futbol català, espanyol i europeu. És a dir, voler jugar d'una determinada manera, quan tu ho expliques, l'entrenador ha d'escollir la seva manera segons el que veu que tenen els seus jugadors? Mira, el debat Guardiola-Mourinho, que és el més manit d'aquestes darreres dècades, per dir-ho així, no és nou. En el món del futbol, abans d'això, hi havia Menotti, com es deia, el que va guanyar... Bilardo. Abans d'ells estava l'escola escocesa, l'escola anglesa de futbol, que és molt de l'inici del futbol. Sempre hi ha hagut diverses maneres d'arribar a l'àrea contrària. Una manera directa i una altra manera més indirecta, més de control, més de passe curt i més d'arribada. Perquè com jugava, per exemple, el Madrid de la Quinta del Buitre,
el firmaria Guardiola com a entrenador, perquè era top curt, molt top, molt subar la pilota i arribar a dalt, i normalment quan arribaven a dalt eren molt elèctrics i acabaven la jugada. O el Brasil del 70, o han hagut molts equips molt abans de Guardiola que tenien aquesta bona relació amb la pilota. Però clar, això s'ha de fer tenint jugadors per fer això. El que no té sentit, tot pot tenir un sentit, no? Però el que no crec jo, personalment, com a entrenador, és en el dogma. Hi ha entrenadors que han abraçat un dogma que són incapaços de portar a terme. Encara que s'omplin la boca de dir això, després a l'hora de la veritat, quan veus un partit d'ells, en el minut 5 ja estan enxufant la dalt. Per tant, aquí molt parlar, però després a l'hora de la veritat, juga-te-la des de darrere, a veure quantes vegades te la roben, perquè tens dos centrals que són molt lents amb la pilota, i a veure quan te la roben, i quan facin 3 gols, a veure si continua jugant igual. I això no passa. Per això, que no em queixo de que hi hagi una influència de Guardiola. Molts Guardioles necessitaríem, però sí que m'agradaria que els entrenadors tinguin clar què estan entrenant, quines qualitats tenen els seus jugadors i s'adaptin als seus jugadors i no al revés, que és el que intenten alguns. També hi ha una frase que et fa pensar, ¿no? Creer en algo ciegamente és estar ciego. És estar ciego. Això ho diu un amic meu que es diu Jaume Armengol, fa molts anys que m'ho va dir i ho va tenir molts anys en el seu Twitter i és veritat. Creure cegament en qualsevol cosa és estar cec. I en futbol molt més. El futbol és un esport molt dinàmic, molt caòtic, molt imprevisible, molt de circumstàncies, molt de que el resultat marca molt quina és la dinàmica del partit. Per tant, has de tenir ja per definició una capacitat d'adaptació, no? Perquè si no estàs mort. Si vas al camp amb un pla i vols seguir aquell pla des del minut 1 fins al 95, probablement el pla te l'hagis de menjar amb patates, perquè a vegades surten moltes coses diferents. Quan parles de la figura de l'entrenador, hi ha una cosa que també, no sé si els entrenadors ho pensen quan diuen seré entrenador, que ets la cara visible del club. És a dir, ets el màxim representant del club, tot i que hi ha un president, tot i que hi ha una estructura, la cara que es veu més d'un club, al final és la de l'entrenador del primer equip. Sí, això, aquí hem viscut episodis realment lamentables de comportaments d'entrenadors de l'elit, que són els que més repercussió tenen, perquè tenen l'atenció dels mitjans, com el cas de Mourinho, precisament, que ho comentàvem. I jo pensava, per molta gent que és del Real Madrid, que és amiga meva, que ens coneixem, el meu pare mateix, que és del Madrid, que se sentien avergonyits, perquè aquell home era la representació del seu club, no? Era l'escut del club en aquell moment. O quan un jugador agredeix a un altre d'una manera salvatge, en realitat ell ho està fent en títol individual, però està portant un símbol, que és la seva samarreta, que és el seu escut, i aquell club representa també uns valors, no? I per això jo crec que s'ha de ser molt taxant, s'ha de ser molt contundent, s'ha de descarregar tot el pes de la justícia reglamentària del nostre ambient, que és el futbol, per fer fora els violents del futbol. Així de clar, així de clar. Aquest paper, sobretot, representatiu de l'entrenador. Al final et preguntaré per tu quin és l'entrenador ideal, però ho deixarem pel final perquè hi ha diferents preguntes que també fa la gent. Per exemple, el Germán, en referència a un dels presidents, diu per un president també de vegades és inquietant trobar un relleu. És a dir, que de vegades també els presidents es queden molt perquè no hi ha gent que ofereixi una alternativa. Pot ser veritat. Saludem el Jordi Martínez, el poeta, és un dels jugadors i davanters, crec, més elegants del futbol català i molt noble, perquè jo crec que en Jordi Martínez va jugar igual quan tenia 33 anys que quan en tenia 17, i això l'honora i el saludem des d'aquí. N'hi ha un que et diu, el auténtico filósofo del fútbol, ni Guardiola ni hòsties, ets tu. No. És el Fran, ara he perdut el nom. Fran Alarcón, serà l'Alarcón, que és amic meu i em té molta estima. No sé, jo tinc moltes similituds amb Guardiola, són calvos tots dos, tenim barba, espera, que és que va molt més enllà, perquè resulta que hem nascut el mateix dia, el 18 de gener, encara que jo 7 anys abans que ell, la seva dona i la meva es diuen Cristina, i tenim 3 fills, nen, nena, vull dir que fins aquí acaben les similituds, a partir d'aquí ell guanya 26 milions d'euros
i jo treballo pel Badajoz amb molt d'orgull i no em paguen tant, evidentment. Aquí hi ha algun que et diu algun dia Manel Delgado, futuro entrenador del Ramassà. Bueno, mira, si li fa una oferta al Ramassà, doncs... Ara l'espero cada any, però no arriba. Es veu que no acaba de ser del gust dels directius. En parlarem, Parlarem del futur del Manel Delgado perquè, a més, ell té una història darrere de futbol que també m'agradaria que la comentés. Em diu l'Adrián, que està molt actiu, algun club que aposti pels millors entrenadors, els